Catalunya Ràdio. Les notícies de les 11. Hola, bon dia, com esteu? Aquí ens teniu, a Des de Catalunya Ràdio. Estic amb els meus companys Camar, Bon dia. Kevin, Bon dia. Aisha, Bon dia. Ikram Bon dia. i Iker. Bon dia. Anem a parlar de Star Wars. L'última pel·lícula de la saga Star Wars, Solo, farà la seva estrena mundial al pròxim Festival de Canes, fora de la competició oficial, segons ho informem els mitjans especialitzats. L'estrena comercial del film, dirigit per Ron Howard, està prevista pel 25 de maig, però ara s'ha sabut que abans, el 15, es mostrarà per primer cop a Canes. No és el primer cop que la saga galàctica ideal per George Lucas desembarca al festival francès. Ja ho van fer Star Wars, l'atac dels colons i Star Wars, la venjança del Sith, que també es van exhibir a Canes. Gràcies, Hassan. Comencem amb la notícia de Lula, l'expresident de Brasil. Lula da Silva haurà d'ingressar avui a la presó. El jutge li ha donat temps fins avui a les 10 del vespre perquè s'entregui a la policia per complir la pena per corrupció de 12 anys. Ahir, el Suprem va rebutjar la petició de l'extramandatari brasiler de quedar en llibertat mentre no es resolgui el recurs. Gràcies, Camar. Ara parlarem de la política a Espanya. La posada en llibertat de Puigdemont a Alemanya i la possibilitat que l'entreguin a Espanya per rebel·lió el pot rellençar com a candidat de la investidura. Junts per Catalunya i Esquerra mantenen que primer cal fer el segon intent d'elegir Jordi Sánchez per aprofitar el pronunciament de l'ONU a favor seu. Però després Puigdemont podria tornar a fer un pas endavant. Ho ha apuntat al Matí de Catalunya Ràdio el vicepresident del Parlament, Josep Costa, que ha dit obertament que Puigdemont serà el candidat definitiu a la investidura. En el moment més propici ha estat el conseller cessat Toni Comín d'Esquerra, també al Matí de Catalunya Ràdio. Per cert, Junts per Catalunya i Esquerra estudien la possibilitat que tant Puigdemont com Comín puguin delegar el seu vot amb l'argument de la justícia alemanya i belga que no els deixen sortir d'aquests dos països mentre s'hi tramiten les extradicions. Moltes gràcies. Gràcies, Kevin. S'acaba sense acord la primera ronda de converses per formar govern a Itàlia. Després de parlar amb tots els partits, el president de la República i les formacions polítiques han decidit agafar-se uns dies per reflexionar sobre les opcions reals per arribar a un acord. Gràcies, Aisha. Encara en bàsquet, el Barça va acabar l'Eurolliga amb una victòria davant el Khimki per 86-62. Juan Carlos Navarro no va voler aclarir si era el seu últim partit a Europa. Gràcies, Ikram. El director del màster de Cristina Cifuentes reconeix que va reconstruir per ordre del rector l'acte del tribunal que suposadament havia examinat la presidenta de la Comunitat de Madrid del seu treball de final de màster. En declaracions a Onda Cero, Enrique Álvarez Conde ha volgut matisar que reconstruir no vol dir falsificar un document que ja existia. Fins aquí les notícies.